Andreu Vilar, el Tarambana de Cardedeu. La cita del jutjat de Granollers per la pintada al mur independentista ha impedit l'Andreu Vilà recollir el distintiu quilòmetre zero pel Tarambana. Ho han fet la resta de membres del seu equip de cuina. El Tarambana és un dels 16 restaurants catalans que s'incorporen al moviment Slow Food. El paradigma de quilòmetre zero que vostè representa con el restaurante, con los restauradores, con la conexión de los restauradores con el campo, es significativo de una nueva visión que es muy importante para la economía local. A banda de donar suport a productes i productors locals, el distintiu també és una bona promoció per al turisme gastronòmic. No estaríem al capdavant de la gastronomia mundial si no fos això també un referent d'un gran iceberg que vostès representen i que generen un ecosistema que pot donar, evidentment, també aquesta projecció de relleu internacional, però al mateix temps també, com estem intentant des de turisme, doncs de suport, per exemple, als col·lectius de cuina. En total, a Catalunya, 46 restaurants tenen aquest distintiu. Al Vallès, a banda del Tarambana, només en té el restaurant Can Major de Montmeló.